Vinya, dels centres educatius també informatius, del teixit associatiu dels aiguats al País Valencià i a Castella-La Manxa, així com també a tots els ens locals i entitats afectades. Un dret clau per al desenvolupament industrial dels nostres temps. Per tant, per poder fer aquesta radiografia, per escoltar aquesta... Estem aquí, en el centre tecnològic, que com bé ha dit l'Elisabet, som el més antic de... Un altre gran salt socioeconòmic. Aquí, alguns de nosaltres ja hi érem. I que haurem de fer una reconstrucció d'una part important del territori, que estan fent aportacions... En matèria de talent, sobretot ara feia referència al Consell Comarcal, volem fer-lo, però volem retenir-lo. On s'ha d'obrir? Perquè d'aquesta diversitat, les persones que puguin... Si no passa, no passa. Doncs em van dir, com la titularàs? I vaig dir, titula-ho com vulguis, parlaré del que vulgui. I tu li pots posar el títol que tot.